vosaltres us agraden els gats? La història que us explicaré a continuació parla d'un gat. El gat més famós, el gat més temible de tot el barri. Una de les coses que més li agrada a aquest gat era agafar una cua de ratolí a ratolina, llançar-lo al sobre i nyam! Menjar-se'l. I així és la seva fama, era el gat més conegut, el gat que menjava més ratolins i més ratolinetes de tot el món. Però un dia amb aquest gat li va passar una cosa. Es va despertar un dia i quan s'anava a passejar, es va trobar que va sentir que una cosa li tocava els peus. Tuc, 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 tuc. I havia pujat per la cama. Tuc, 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 tuc. I havia passat per la panxa. Tuc, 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 tuc. Fins a arribar a la seva galta. I un cop estava a la galta va tenir la sensació que alguna cosa li feia un petó. I quan va mirar cap al terra, tuc, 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 la cosa que li havia pujat fins a la seva cara, fins a la seva galta, era ni més ni menys que una ratolineta. Quin fàstic! Què és el que faig? Fuig d'aquí! A mi no m'agraden gens els petons. La ratolineta va marxar riguint. I el gat no hi va pensar més. El problema va ser que a partir d'aquest dia, cada dia, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge, cada dia de la setmana, el gat sentia una cosa, tic, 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 que li pujava, arribava fins aquí a la galta i era ni més ni menys que la seva amiga ratolineta que li venia a fer un petó. El gat va arribar un moment que no sabia si sortir de casa o no, no li agradaven gens els petons. No m'agraden gens els petons, marxa d'aquí, no vull que em facis petons. El problema més gros no va venir d'aquí. El problema més gros va ser que un dia el gat estava parlant amb una gateta molt presumida i el gat li estava explicant totes les aventures que havia viscut i que era un dels millors caçadors de ratolins i ratolines de tot el món. I la gateta es va posar molt contenta, és veritat, m'ensenyaràs, podré venir-te un dia. I quan s'estaven a punt de fer un petó, al mig va aparèixer, la ratolineta li va fer un petó al gat i va desaparèixer. El gat es va tornar groc, blau, taronja, lila, de tots colors i no sabien de posar-se de cop i volta. Fiu! I el gat se'n va anar corrents, saltant per les valles, saltant per tot arreu, fins a arribar al seu cubell de bessura preferit on hi havia les espines de les sardines. I es va posar trist i plorant. Què és el que li havia passat? Per què aquella passada de gat venia cada dia a veure? Al cap d'uns moments, allà on hi havia el gat va aparèixer la ratolineta i va parlar amb el gat, què és el que et passa? I el gat li va dir, què et passa? Sí, és que només fas que fes-me petons, jo no vull que em facis petons, però si em fas fer el ridícul davant de tothom. I la ratolineta, bé, ja ho sé, si no t'agrada, no sé, puc fer alguna cosa, puc ajudar-te? I el gat li va dir, no vull que m'ajudis, desapareix de la meva vida. La ratolineta li va dir, això és el que vols, que desapareixi de la teva vista. I tant, va dir el gat, no vull tornar-te a veure mai més, és que no m'agraden gens els petons. I tal dit, tal fet. Quan la ratolineta va sentir aquestes paraules, se'n va anar i va desaparèixer. I el gat, com va veure que la ratolineta no estava enlloc, va ser més feliç que un gínjol, va començar a saltar per totes les taulades. Tum, patum, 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 pututum, patum, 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 piu, que feliç que sóc, ha desaparegut de la meva vida, ja ningú més em farà petons, feliç, estic feliç. Potser en aquell moment no va passar res, però l'endemà, quan el gat es va despertar, va sentir alguna cosa, un rum-rum a la seva panxeta. Pensava que era perquè no havia menjat, però quan va acabar de menjar, el rum-rum continuava. I el rum-rum, per més coses que fes i deixés d'estar fent, no desapareixien. I mentre anava passant les hores, se'n va donar compte que el que trobava a faltar de veritat era la ratolineta. Però on la podia buscar? No sabia on vivia. Per tant, el que va fer va ser començar a anar per tots els caus a demanar per la ratolineta. Tuc. Escolta'm, que estic buscant una ratolineta, que vosaltres la coneixeu. És una ratolineta així molt bonica, molt simpàtica i que fa petons. Que vosaltres sabeu on és? I els ratolins dintre el cau li deien, sí home, tu ets un gat i ens pots menjar. Au, vinga, fuig d'aquí. I el gat insistia, s'anava a un altre cau i... Perdona, que vosaltres sabeu on està la ratolineta, es queda parlant amb ella. I els altres li responien, sí home, tu el que vols fer és menjar-nos, vinga, desapareix. I anava buscant per aquí, per allà, per aquí, per allà, per aquí, per allà, per aquí, per allà. I no la va trobar. I la gata es va posar molt trist, ostres, no tornaré a veure mai més la meva amiga la ratolineta. Quan es pensava que ja mai més tornaria a trobar la ratolineta, va notar una sensació que li pujava per les cames. Alguna cosa que li pujava al ventre, alguna cosa que li arribava fins a la galta li feia un petó.
El gat es va posar molt content. Ostres, on t'has vist, amagat? És que feia molts dies que t'estava buscant. Mira, tinc preguntes per fer-te, que te'n puc fer? La ratolineta li va dir, tant, com pots fer preguntes? I el gat li va dir, mira, és que jo tinc un problema, jo no sé si els gats i els ratolinets podem ser amics, perquè és que, clar, jo amb tu em caus bé, però és que jo no sé si ho podem ser o no. La ratolineta li va dir, bé, no ho sé, jo aquesta pregunta jo ja la sé, te l'has de respondre tu. Mira, fem una cosa, tanca els ulls i potser trobes la resposta. El gat, sense entendre massa res, va tancar els ulls. I quan va obrir-los, va mirar la ratolineta als ulls. I sabeu què li va fer? Va fer un petó. I aquesta història que us he contat, si no és mentida, serà veritat.